Clinimèdic, 14 anys a Tarragona amb més de 20.000 pacients tractats. Augment de mama, tractaments facials, làser depilatori, tractaments de cel·lulitis... No ho dubtis, som els teus especialistes en estètica. Clínica d'ortodòncia Dr. Xavier González i Cuesta. Ortodòncia exclusiva per a nens, adults. Cirurgia d'ortodòncia de les deformitats facials, linguals. Primera visita gratuïta i pressupost sense compromís. Finançament adaptat a les teves necessitats. Clínica Dr. Xavier González i Cuesta. Reus. Vine a les instal·lacions del Reus Deportiu, on gaudiràs a les seves piscines de classes d'adults per nivell d'aprenentatge i tecnificació, així com la matronatació pre- i postpart. Practica el body pump per posar-te en forma i tonificar-te. O la nova activitat, la més sensual, la dansa del ventre. Reus Deportiu. No t'ho pots perdre.